Hola joves, som la Sara i la Mireia i a continuació us presentarem la nova programació d'aquesta setmana del Casals de Joves. Com van les Olimpiades? Ah, que no s'han anat? Doncs no patiu, us hem preparat una tarda de Jocs Olímpics al Casal de Joves de l'Hospitalet. Si voleu participar, us heu d'escriure abans del dilluns 13. És totalment gratuït i hi haurà premis als més ràpids. El proper dimarts 14 d'agost a les 5 de la tarda tots al Casal de l'Hospitalet a celebrar les Olimpiades Joves. Recordeu que el dimecres a la tarda i el dijous i divendres els casals romandran tancats amb motius de celebració de les festes de Sant Roc. Però no patiu, al llarg d'aquests dies hi haurà un munt d'activitats destinades als joves. Per últim, recordeu-vos que si voleu rebre el butlletí electrònic del Casal de Joves amb tota la informació de les activitats, tallers i sorties que fem, només heu d'escriure un correu a joventut@vandellos-hospitalet.cat. I fins aquí, Joves on Air, us esperem al Casal de Joves de Vandellós i de l'Hospitalet.